Aquestes mostres d'ADN han de ser claus per en Roger Heredia, un dels dos impulsors d'un banc d'ADN que servirà per recollir mostres de familiars de persones desaparegudes durant la Guerra Civil i facilitar-ne la seva recerca. En Roger va perdre el seu besavi a la Batalla de l'Ebre. Aquesta iniciativa és molt important perquè és un pas fonamental i necessari, perquè si no creem aquest banc d'ADN, quan comencem a obrir fosses, doncs no sabrem amb què comparar. En Roger, però, no és l'únic. De fet, ja hi ha unes 4.600 persones registrades que busquen algun familiar com l'Eduard Martí. Té 88 anys i recorda com si fos ahir l'adeu al seu pare. A l'estació de França recordo això clarament, com a través, junt amb el fum dels trens, el xiulet de les locomotores i la multitud enorme que hi havia, la meva germana i jo estàvem abraçats a les cames i la fandilla de la meva mare i el meu pare, despedint-lo. Vam tenir l'última carta seva el 7 de març de 1938 i a partir de llavors, després d'infinitat de gestions, passos, visites, reunions, etc., doncs en aquest moment segueixo sense saber on està la fossa on hi poden haver les restes del meu pare. I és que aquest és un procés difícil i pràcticament el 90% de les famílies no saben on poden ser els seus familiars. És una feina d'equip, de gent que aporta tots els seus coneixements en base a un objectiu final, que és identificar les persones, saber qui és qui, on és. El banc d'ADN està situat a la Facultat de Medicina i compta amb la col·laboració de la Universitat de Barcelona i la Fundació Bosch i Gimpera. De moment ja s'han recollit mostres de 29 famílies que quedaran emmagatzemades a l'espera de l'obertura de les 240 fosses comunes que encara hi ha sense exhumar a Catalunya. El que proposem a les famílies és guardar aquest ADN en previsió de l'obertura de fosses. I mentrestant tenim aquest ADN guardat en congeladors. Amb aquest banc d'ADN els familiars tenen l'esperança d'algun dia poder identificar, trobar i dignificar les persones que més estimaven.